Un líder convenç grans multituds per mirar el món de la mateixa manera. És un heroi o un dictador? El dictador és fonamentalista. Considera que la seva visió és fonamental i irrenunciable. Sol lluitar contra altres visions, a vegades també fonamentalistes, i col·loca les seves creences per damunt de la justícia i la compassió. Aquest també pot ser tu. No has explotat mai per voler tenir la raó? Com podem escapar d'aquesta batalla d'egos? Per mantenir-te autèntic i íntegre, cal practicar constantment l'autocrítica, que trenca el fonamentalisme. Persegueix, doncs, la veritat amagada de les coses que passen. Per això cal ser crític, i si comences sospitant, puc haver comès errors i provocat sofriment? És possible que les queixes dels altres siguin raonables, més enllà dels principis que defensen? L'honestedat a l'hora d'investigar, escoltar i conèixer la humanitat de l'altre és essencial per transformar un xoc d'idees en un diàleg de persones. No cal defensar l'indefensable. Podem seguir mantenint la nostra identitat mentre optem per ser crítics, condemnant sempre la violència, vingui d'on vingui. Acabarem sent capaços de separar la persona dels seus fets, rebutjant els fets per evitar odiar la persona. És el primer pas per integrar-la en la solució. Per fer tot això cal pensar. I el fonamentalista sempre procurarà impedir-ho per tots els mitjans, per assegurar que no s'hi oposi ningú. Tu sigues audaç i atreveix-te a qüestionar el que et diuen, el que tu mateix defenses i allò que fas. La realitat té moltes cares. Busca la visió més completa i trobaràs els camins per canviar el conflicte.